Rosa Maria, com estàs? Benvingut! Moltes gràcies. Endavant, endavant! Cafè també. Veracruz, el cafè de Chiapas. Són boníssims. Sí. Quasi tots me'ls ha regalat el meu fill. És dibuixant, ell fa caricatures també per la jornada. És a dir, el que en diuen cartones. I es diu Fisgón, ell signa com Fisgón. Fisgón, té una obra molt important i és molt maco. Bueno, i com vostè ha Perquè dit, és el meu fill, que vols que és digui? bon dibuixant, però és encara més bon fill. Jo crec que molt. La veritat que sí. Després ho editeu, oi? Sí, només posem-lo bo. Només posem-lo bo. Clar, a mi m'atreu molt saber la història de la gent que va fugir d'aquell feixisme, d'aquella guerra miserable espanyola, i els seus pares van decidir venir cap aquí, exiliar-se. Per què? En quin moment es trobaven? Què passava en aquell moment? Mira, vam anar primer a França. I allí a França vam estar 3 anys al sud de França, a Montpellier. I allí nosaltres vam seguir estudiant, els meus germans i jo, i el meu pare donava classes de llatí, classes particulars de llatí, d'amagat, perquè no tenia permís per treballar, però teníem que viure. I al cap de 3 anys, nosaltres vam arribar al 39 a França, i al 42 vam poder venir a Mèxic en el vaixell Niassa, gràcies sobretot a Cárdenas, que ens va obrir les portes a tots els refugiats espanyols. I a part d'això, també hi va haver la intervenció de Gilberto Bosques. Gilberto Bosques va ser primer ambaixador i després cònsol a Marsella. I ell és el que ens va donar la possibilitat de venir a Mèxic, perquè ens va donar la visa. No sé si coneixeu un documental que es diu Visa al Paraíso. Seria molt bo que el busqueu, jo crec que el podeu trobar a la Gandhi, que és un documental sobre tots els que van poder vindre a Mèxic gràcies a que Cárdenas ens va obrir les portes i que Gilberto Bosques també ens va ajudar i ens va donar el visat. Els espanyols, els catalans i els jueus. I llavors, en realitat, ens va obrir la porta a la vida, perquè estàvem condemnats, en qualsevol moment ens podien portar a un camp de concentració. En qualsevol moment, i a més ja era la guerra, la Segona Guerra Mundial, hi havia gana, no teníem què menjar i estàvem en perill de que ens portessin a un camp de concentració, el qual podia ser la mort. Això són els governs, perquè a nosaltres també la població francesa, almenys a nosaltres, ens va acollir estupendament. Jo era molt feliç a l'escola de Montpellier. Inclús a mi em van donar el premi de la millor deixeble de l'escola. Això, jo era estrangera, però això no va ser cap obstacle. I quan vam arribar a Mèxic, ens vam trobar realment al paraís. Era un paradís perquè, en primer lloc, no hi havia guerra. En segon lloc, era amable, era colors de tota mena, fruita, hi havia
tot el que es necessitava. Esclar, menys diners. I a què es dedicaven els seus pares? Què mana? Què feien els seus pares? Mira. A què es dedicaven? El meu pare era advocat, però també tenia un doctorat en història. I des que era jovenet es va dedicar a comprar llibres de vell, que després es feien enquadernar, i ara la seva biblioteca, que tinc aquí, té uns com 4.500 volums. Tota la casa està forrada de llibres. Era un home amb una enorme cultura. I ell havia sigut procurador general de Catalunya, a la Generalitat. Però era l'home més pacífic i més tranquil del món i a més, amb una bondat extraordinària. De modo que va ser la història la que el va fer que se n'anés, que deixés tot el que teníem allà, que per cert, durant la guerra nosaltres vivíem a la Gran Via i una bomba va caure a l'edifici on vivíem nosaltres. Afortunadament no hi érem nosaltres, però malauradament hi havia una tieta i ella s'hi va morir perquè va fer un bombardeig de tants que vam sofrir i llavors ens vam quedar al carrer. Després ja ens van allotjar en un altre lloc, però sí vam patir durant la guerra molt. I durant l'exili, naturalment era una cosa terrible també, però la meva família era molt unida. I la meva mare també tenia estudis. En aquella època les dones no estudiaven, de manera que a la universitat la meva mare era una de les 3 noies que feien estudis, no n'hi havia més que 3. I la meva mare va fer estudis també d'història i de biblioteconomia, el qual anava molt bé amb l'afició del meu pare. I quan estan a França i tenen l'opció de pujar en aquell vaixell, què recorda d'aquell viatge? Me'n recordo de Marsella, d'una espera de tot un dia, drets, esperant poder pujar al vaixell. Primer va ser un vaixell francès que vam agafar a Marsella, que es deia Maréchal Lyautey, que ens va fer anar, ens va portar fins a Casablanca. I a Casablanca teníem que prendre el Niassa, que era un vaixell portuguès, però no sé què va passar, crec que no tenia la documentació necessària i no teníem on anar. Sí, ens van ficar, com qui diu, en un camp de concentració durant unes 3 setmanes, mentre arribava el Niassa. I el Niassa era un barco, era un vaixell portuguès, però jo crec que era de fabricació alemana, però el barco era portuguès, perquè solament podíem anar en un barco d'un país que fos neutral. No podíem anar en cap barco de cap país que estés en guerra, perquè ens hagueren enfonsat. I al cap de 3 setmanes va arribar el Niassa i va ser també una alliberació, en primer lloc, alliberació del camp de concentració, que era una escola, una escola gran, però adaptada, mal adaptada, per acollir a tots els que estàvem disposats a anar a venir a Mèxic.
I el moment en què vam estar en el barco, vam sentir una liberació meravellosa, extraordinària, perquè vam dir això és la garantia de vida, entre altres coses. Un salvament, diguéssim. Un salvament total. I recorda més gent que anés amb vostès a vaixell, Sí. a xerrar amb altres. Vostè tenia 14 anys en aquell moment, no? Sí, llavors jo tenia 14 anys, de modo que, bueno, pues jo ja em donava compte de tot, no? I el barco, entre altres coses, viatjava el mestre Samper, que era un músic català, i ell va formar una coral amb els catalans, amb els nois, sobretot els joves, els nois que viatjàvem amb aquest barco, i després hi va haver també un altre grup que va formar un esbart. I quan estàvem ja per arribar a Mèxic, però va durar molt, el viatge va durar molt, perquè teníem que esquivar tots els obusos que eren al fons del mar i que en qualsevol moment podien esclatar, i podíem esclatar tots. I llavors, durant tota aquesta travessia, ens vam conèixer tots els joves, sobretot, i va ser per mi va ser un creuer. Jo vaig sentir que allò era una cosa de luxe. No tothom ho va sentir igual, però per mi sí, i pels meus germans també. Una aventura preciosa, entre altres coses, perquè érem joves. Els meus germans i jo, el meu germà gran, el Manolo, tenia 2 anys més que jo, i d'ell també m'agradaria parlar perquè se'n va anar fa un any, el 3 de maig de l'any passat, ell va morir, però té una obra estupenda. Ell era poeta i crític literari, i la seva carrera, va fer els seus estudis aquí a Mèxic, però també als Estats Units, i tota la seva vida professional la va passar a la Universitat de Yale, on ell era el director dels estudis de llengües romances, d'espanyol, de francès, de portuguès i d'italià. Manuel Duran, no? Manuel Duran. I té una obra molt, molt maca. Té poesia en català, en anglès i en espanyol. I inclús ell va ser part del grup que va designar a Octavio Paz per a que rebrés el Premi Nobel de la Pau. Ell va ser part del jurat. Però la seva vida, l'última part de la seva vida la va passar als Estats Units. Però llavors, érem jovenets, estàvem plens d'esperança, feliços de sortir d'aquell infern, i estàvem junts, perquè sí, la meva família va ser molt unida. Com va ser l'arribada aquí? Va ser meravellosa, perquè vam arribar a Veracruz i hi havia un grup de gent que ens esperava, que havien vingut a Mèxic abans que nosaltres, però que ja ens coneixíem des de feia temps, i alguns que havíem també estat junts a Montpellier. I llavors, quan vam arribar, vam veure amics que ens rebien. Però tinc que dir que la gent mexicana és molt amable, és molt acollidora, i que en tot moment vam sentir que eren ben rebuts per tot arreu. No ens coneixien, però eren, no sé, sempre vam trobar un acolliment
molt, molt, molt càlid, molt maco. Amb la gent que va conèixer en el vaixell, has seguit mantenint relació, contacte? Pues sí, però no tots hi són encara, perquè molts ja se me n'han anat. Aquesta és la cosa. No li he preguntat l'edat que té. Ara en faré 94 al juliol. El 9 de juliol faré 94 anys, si arribo. I espero que sí. Pues, per exemple, amb la família Calvet, per exemple, inclús jo me'n recordo d'un noi que es deia López Gatell, que pues, va ser el pare de l'actual López Gatell, que està fent una obra meravellosa amb la pandèmia que tenim. I me'n recordo pues, d'alguns que eren molt coneguts a Catalunya, però pues, sí, la major part ja no hi són. Vostè va arribar amb 14 anys. Sí. Quan va ser? Quan va poder tornar? Mira, vaig tornar a l'any 51. Vaig tornar al 51, però vaig tornar una estoneta només, molt poc, com uns 10 dies, una setmana, una mica més d'una setmana. Però llavors Barcelona estava molt trista, era el 51, i Catalunya estava molt castigada. Jo me'n recordava, clar, quan jo tenia el record d'una Barcelona preciosa i a més gran, perquè jo era petita llavors, i quan vaig arribar-hi al 51 vaig trobar una Barcelona molt trista, molt apagada, molt castigada, però després hi vaig tornar, després, molts anys després, i la vaig tornar a trobar radiant, la meva Barcelona preciosa. I no ha pensat mai en tornar a fer la seva vida allà? Mira, hi he anat diverses vegades i cada vegada que hi vaig dic aquí m'hi quedo, ja no me'n torno. Però la meva vida és aquí, els meus fills són aquí, els meus nets són aquí, els meus besnets són aquí. Llavors seria un altre exili. Però de ganes no me'n falten, Jo naturalment voldria que Catalunya fos lliure. Jo voldria que Catalunya no estigués castigada com la tenen tan castigada i que anés amb tota llibertat, perquè Catalunya és més part d'Europa que part d'Espanya. Jo a Catalunya sento que comença Europa a Catalunya i acaba a la frontera. Això és la pura veritat. I a més, com que també jo em vaig assimilar molt amb el sud de França, amb el Languedoc. I llavors també sento que havíem sigut part d'aquesta regió, nosaltres, naturalment. Llavors sento que els Pirineus no són una frontera, són un lloc per anar a passar vacances, però no separen realment Catalunya del resto d'Europa. La meva vida ha sigut una vida de molt treball, de molta feina, perquè jo vaig començar a treballar als 18 anys a l'IFAL, que és l'Institut Francès d'Amèrica Llatina, i no he deixat, ara sí, he deixat de treballar perquè ja no. En primer lloc, jo estic jubilada des del 1987, perquè ja em tocava, però vaig seguir treballant fins als 82 anys. Llavors vaig tenir problemes de salut
Si no, potser encara seguiria jo, perquè la meva feina, a part de l'IFAL, ha sigut a la universitat, ha sigut a la Universitat Nacional, a la UNAM, perquè la meva feina és ensenyar francès. I també vaig tenir, en un moment donat, vaig tenir la responsabilitat de les 4 llengües que s'ensenyen a la preparatòria, que són el francès, l'inglès, alemany i italià. Italià també en sé una mica perquè la meva primària la vaig fer, la part de la primària la vaig fer a l'escola italiana que hi havia a Barcelona. Jo vaig fer un examen, un concurs, va ser un concurs. I llavors vaig ser seleccionada i eren quan tenia jo com 19 anys, vaig començar a treballar en cabina com a intèrpret i vaig seguir també com a intèrpret amb moltes experiències molt interessants, tant a Mèxic com a l'estranger, sobretot a Amèrica Llatina. I tots érem una pinya a casa. I el meu pare feia traduccions, el meu germà també, i mitja hora un li dictava a l'altre i escrivia, i per exemple el meu germà li dictava al pare i el pare escrivia a màquina i mitja hora després era al revés, la meva mare corregia, jo compaginava, no sé, tots hi érem. I el meu germà petit, jo crec que ens portava els estris, no sé, però tots col·laboràvem. I vam anar sortint endavant. I vostè recorda els seus pares com van viure a l'exili? Sí, jo crec. Naturalment, amb molta preocupació, sense saber si podríem tornar. Ja ho saps que tots els refugiats pensaven que tornaríem, el que era normal, era lògic pensar que quan hagués acabat la guerra i el feixisme, quan es va acabar la guerra i que el feixisme va caure, lo normal hagués sigut que Espanya s'hagués recuperat i que Franco se n'hagués anat, perquè Franco era part de l'Axe. Però no, el van mantenir i llavors ens vam quedar. Però tots pensàvem que acabada la guerra, com que els aliats van guanyar, nosaltres tornaríem a casa. Però no, perquè teníem por jo crec que va ser perquè teníem por del comunisme, no sé. Més o menys ja sabem que va ser un error espantós i una traïció, en realitat. Llavors ens vam quedar. I ens vam quedar en un país que ens acollia, un país que ens acceptava, un país en el que ens podíem integrar i en el que podíem viure d'una manera molt maca, molt agradable. I com jo et dic, la meva família era una família molt unida i llavors tots cooperàvem, tots ens ajudàvem i la meva mare era el pilot de tot, perquè era una dona que sabia estimar i això compta. I això fa que les coses vagin bé i que tothom pugui créixer. Mira, jo tinc la impressió, molt personal, de que Franco encara és viu, francament. Sí? Tot el sistema jurídic és hereditari, és el mateix que hi era quan era Franco. I per altra part, l'Església és molt poderosa. I l'Església s'ha ficat a tot arreu a Espanya, l'han deixat que tingués tot el poder. I com que l'Església es fica dintre dels llençols, quan vol, està ficada a tot arreu. I llavors hi ha allí
un caldo de cultiu que no se'n va. Perquè els catalans jo els veig que quan és hora de juntar-se no hi caben als carrers. Això a mi em dona una idea molt forta, d'una força enorme que tenen els catalans. Ara, els polítics no t'ho sé dir, perquè jo crec que quan arriba la política tot canvia i tot es posa núvol. En aquest moment jo ja no puc respondre per ningú i les coses s'enreden i ja no sé què passarà, perquè en tot cas el que està passant és molt injust, per mi és una cosa que no tindria que passar, que jo crec que, no sé, però Catalunya és un país, en realitat, mai ha volgut ser part d'Espanya, sempre ha sigut part d'Espanya per aliances. No ha sigut que Catalunya digués jo ara em sento part d'Espanya perquè no ho és. I tenim un idioma diferent i tenim una manera de ser diferent i tenim un folklore diferent i tenim una manera de viure i de guanyar-nos la vida diferent, perquè el català és treballador i és honest i se'n surt, però jo sento que sempre ha sigut explotat el poble català i ara encara més. No sé, vosaltres què penseu? Però jo sento que és molt injust el que està passant i els que estan a la presó és una infàmia, és veritablement una cosa que no es pot explicar. En fi, són coses que van més enllà de la nostra voluntat i la de molts catalans. Potser no tots, però la majoria jo crec que sí. En fi, si no es posen d'acord, seguiran sota la bota de qui tingui el poder, naturalment. Això per mi és evident. No, també una mica, això és una mica el que va passar durant la guerra. Durant la guerra franquista hi havia faccions per tot arreu. Hi havia la FAU, la CNT, el PUM, el no sé què. Tot això era feia que el govern fos més feble. I llavors, també, si tu pots fer la divisió, tu podràs vèncer. Dividir i venceràs, naturalment. En fi. Rosa Maria, ha estat un plaer que ens expliquis. Em passaria hores i hores i hores, però sé que et cansaries. Jo soc partidari de molestar-te un altre dia, una altra estoneta i seguir xerrant. Sí, per mi no és problema. Fantàstic. Solament que els dimarts i els dijous a les 6 tinc una trucada i